que a mi m'agrada dir exacte. Falten, posa-m'hi, vinga, 23 minuts clavats. Per les 6. Clavats, 23 minuts clavats per les 6. Continuem en directe a 5 dies i ve televisió. Xerràvem de plantes per penjar i mos ha duit aquí tota una taringa, avui en todo. De, bon per ranking. Exemple, aquí hi han posat una mica de... Què és això? Mira, això senzillament és un substrat. Aquesta en concret és fibra de coco. Jo m'agrada molt la fibra de coco perquè si s'aixuga inclús fàcilment se torna a banyar una altra vegada. Havien dit fa temps que els substrats, quan s'aixuguen molt, es pitja molt mal de regar. I aquí hi ha una curiositat avui, si sembram en canastres d'aquestes, perquè aquestes canastres són fibra de coco al rededor i sempre sabeu que una cosa que hem dit que és molt delicada és que reguem en excés, perquè la planta se pot morir per falta de què? De respiració de les arrels. En aquest cas aquí no fa falta, perquè tenim tota aquesta fibra que tot això d'aquí permet que respiri la planta. I a més que si hi hagués un excés d'aigua, de gotaria per aquí baix. De gota per allà on sigui, no hi ha cap problema ni un. Eh? És a dir, el substrat, si el posava aquí, millor que no sigui molt pesat. Jo ja vos dic que en aquest cas fibra de coco, però pot ser qualsevol dels substrats normals, que no pesi molt, perquè quan més pes, el tanto allà on tenim que penjar... Sí. Si és una pèrgola com aquesta que tenim aquí, aguanta. Però segons on, una petxeta petita alerta. A més, jo ara estic empleant això, per exemple, però penseu que podeu emplear escocials d'aquest típic sempre de gerreria de penjar, això també és estupendo per sembrar tot això. I el que puguin ser jardineres que se puguin posar damunt una finestra, damunt qualsevol paret o això, també ho podeu emplear. Però en aquest cas, jo empleia això també perquè queda molt guapo, perquè inclús hi ha alguna planta que el que fa és que pits treu petites plantes que travessen això d'aquí i queda tot encara molt més plor, molt més guapo. La notora les és sàvia i sap per bona això, per bona de partir, per bona de partir. De totes maneres, antes de passar en això, acabarem amb quatre plantetes més. Mireu, això, per exemple, això és una tradiscantia, que també és una planta molt antiga que s'empleava, que aquesta planta el que sí que podem emplear-la és tant per exterior a un lloc que no pegui massa sol, com també a de dins a casa que sí que tingui molt bona clarorota. Jo pot ser que en tingui una, però si fos molt més llarga. I podria ser que inclús en deguessis de verda, perquè d'això n'hi ha de moltes varietats. Pot ser que sí. Perquè quan t'has dit el nom, dic jo, d'això en tinc una, però podria ser que sí. I això són margalides. Això és una espècie de margalideta petitona, això realment se diu erigeron. No és que sigui ben bé una planta de penjar, però sí que com que fa una planta que fa molt, com a molt de coixinet la seva forma, si el posem un cossiol a una pastera que pugui penjar, fàcilment no es tirarà per avall i queda, la veritat, espectacular, molt guapo, tot això tot ben florit. Tenim verdolagues de ser normals, que ja en l'estiu, cap a final d'estiu, ja se nos aniran acabant, però que encara els poden seguir empleant. I aquesta, que és molt interessant, que això és una lípia, que inclús s'emplea com a planta tapisant, que d'això en xerrarem un altre dia. Tapisant? Planta tapisant? Exactament. I que sapigueu també que, pels que vulgueu coses per interior, tenim tot això d'aquí que podem emplear per interior. Mireu, tot el que són tipus filodendron, que és això d'aquí, més gran o més petit de fulla, el podeu emplear, que és brutal, també. Això vesteix moltíssim. Si voleu anar cap als clàssics, mireu, també, un dels clàssics que podeu emplear per interior i per exterior, això és una cerera. Cerera. Que és una planta també molt antiga que també s'empleaven a tots els patis. Mireu, també, quina quantitat de branca que té, que després això, en ple estiu, fa unes floretes, fa un grapat de flors que també realment pareixen de cera i perfumades sobre baixa, que poca gent sap. Molt perfumades. Mireu, per interior, també, una altra planta molt clàssica i molt dura, el famós potus que dèiem, que és aquest d'aquí. Això arriba a fer com a forma de liana, que és una bestialitat el que arriba a créixer. I plantes un poc entremig, que no són ben bé plantes de penjar, però que sí que no es poden vestir la banda de mig de la canastra i en forma més vertical, que tenim, per exemple, aquesta falguera, això és un asplenium, i sí que li anirà molt bé estar amb una canastra perquè aquesta està acostumada a viure damunt els troncs dels arbres. Igual que aquesta altra d'aquí, que tenim així, florida en vermell, que això és una bromèlia, també, que li agrada molt viure també penjada damunt els troncs dels arbres, i també el que pot fer aquesta planta és que, maldament, no arribi a penjar molt. Mireu, és que aquests petits ulls que ara mostra la càmera, aquests petits ulls, hi ha vegades que surten per davall la terra i el que farien en aquest cas, si ho fèiem amb una canastra, seria perforar la canastra també, i sortir per allà de fora. Que maco. Molt bé, molt bé. Idò, mireu, per vestir una jardinera o una canastra d'aquestes, el primer que fèiem és posar un pot de terra en els fons, com hem fet en aquest cas, i el que sempre fèiem, distribuir les plantes de manera, un, que entre elles se respetin el tema de claror, que és molt important. Dos, que estèticament no es gradi. Però, com, quines agruparem? Agruparem les que tinguin la mateixa necessitat de claror i d'humitat. Sí. Si no, farem espatlles... O sigui, sempre tot això se repeteix. El tema de claror i humitat és molt important per les plantes. Perquè si juntant dues que no... Que no casen. En que no manera, casen, en una hi perdrà, una se morirà, l'altra anirà bé. Exactament. I únicament el que hem de fer és això. Pues, posar ja una petita capa i les plantes que aniran triant, els plantejant primer,
i llavors els acaben d'omplir de terra i els posant juntes. Un consell és que si empleeu canastres de queixes, van agafades en tres cadenes. Ara encara n'he d'enganxar una aquí al mig, que anirà així. I els heu de posar de forma simètrica, que aguanti bé. Si trieu alguna de les plantes que pesa molt, ja quan la poseu, jo us aconsello que la poseu a la banda de on hi ha una de les cadenes, perquè allà, a l'on la tensió ajuda molt més. Perquè a vegades, inclús malament, posen tres cadenes, si hi ha aquí una planta que penja molt, no arriba a bascular. Malament estigui ben equilibrat. Vol que em posem un... Sí, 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 ja començarà. Mira, per exemple... Que de poc temps jo vull veure això. Exactament, exactament. I si no, el consell és aquest. Mirar, veurement, de col·locar-les de manera que no es quedi la cosa bé. Mirar també de tapar el pa d'arrels, mirau. Per exemple, posam una rosella per aquí. Empleren com algunes plantes d'aquestes resistents de tota sa vida. Mirau, empleren també, per exemple, un incens... que és molt guapo, també, molt decoratiu. A més, la combinació dels dos verds... La combinació dels dos verds és interessant. Aquest toquet blanquinós... Sí, és interessant, també, això. Mirau, això així. I ara, per exemple... Mirau, ara, per exemple, també per una resistent també hi ficaria un euro. Mirau, ara, just amb aquestes tres coses. I pensar que això encara no es creixerà i no es avoltarà molt més... Mirau, ara, jo us mostraré... Això, jo ho he plantejat així, d'aquesta manera. Després ja ho acabarem d'omplir, si dona temps. I és que... Ara imagina't això, penjat d'aquí, d'aquesta pèrgola. Ara això encara és jovena, però esperau que això encara vagi cresquent. La rosèlia també, que penseu que és una planta que aquestes tanyades arribaran a créixer i a penjar, això no es quedarà, però... Mira què vol fer, eh? Mira què vol fer. És això. I com vesteix això, tres plantetes... És això. Important el que ha dit en Tolo, que tinguin la mateixa necessitat de claror i d'aigua, no? Exactament. Mireu, inclús encara si volguéssim omplir un poc més que sortís aquí, que facis un poc més de volum... Com a de centre. Podríem acabar posant... Per exemple, imagineu, una cinta, o si volguéssim fer un contraste també de verds, encara hi podíem ficar una espareguera d'aquestes ficada aquí al mig, que això encara no es quedaria molt més brutal. Això és el millor per fer un regal o una cosa d'aquestes, amb això ja vesteix, però que espectacular. No, no, una bona idea. Ara aquí únicament, l'únic que no es queda és omplir de terra el que són aquests buis, i sobretot, sempre, sempre, una bona regada. Qualsevol cosa que sembrem, malament la terra estigués humida, donar una bona regada, perquè això sempre fa falta. La terra s'acomoda, i la planta que hagi tingut un pot d'estrès entre el viatge, no sé què, sembrat i tot això, l'aigua l'ajuda molt més a recuperar-se. Les plantes no sempre han d'estar dins cossiols en terra. No, no, no. Ja veus que en Tolo mos dona aquestes solucions per penjar, però de vegades, si tu no tens molt d'espai en terra i tens un buit, un cantó o qualque cosa, que hi pegui un poquet de llum... Un cantó, que inclús el que pugui ser en el sot i l'altre, en cel ral, li puguem fer un forat i ben segur, això sobretot. Deu alerta, perquè a vegades enganes. Jo ara això ho agafo i pesa el que pesa. Men. No pesa molt. No. Hi posaré terra, pesarà un poc més, però sobretot quan hi posem aigua és el gran problema, que l'aigua és el que més pesa. I penseu que aquestes plantes, quan vagin cresquent, cada pic que cresqui més serà més volum que hi haguem posat, o sigui, més pes encara posarem. La planta dintre molta d'aigua. Anau molt al tanto, tema de pes. Pes i una altra cosa, el tema del vent. Penseu que tot això penja i fa de vela. Moltes vegades passa que estan contents, no es pensant que això està a la mar de ben enconat, i quan nos anàvem en compte una bufada de vent, nos ha duit la pastera o nos ha duit la jardinera o la canastra... Per molta cadena que hi posem... Això comença a bascular i el vent no perdona, això sí que sí. I igualment això ho trobam en el veïnat, al tanto que no ho trobam en el carrer, que pot ser perillós. Molt al tanto de com fixeu les coses... I de tot, jo, mentre tu acabes aquesta... Com li has dit? Pastera, li has dit. Això seria una canastra, canastra de cultiu, sí, de cultiu d'aquest. Canastra de fibra de coco. De fibra de coco, això mateix. Tolo, nosaltres ara canviem de tema, jo te deixo acabant amb això. Jo no sé si tu tens mai, quan tornes de vacances, aquesta síndrome que diuen post-vacacional, que a un li peguen els sants mals quan ha de tornar a sa feina. Mira, te puc assegurar, no n'he tingut mai. Escolta, ganes de seguir vacacions, entenc. Però som una persona... No, però som una persona que, a part de mirar de disfrutar les vacacions, tinc molt assumit que demà me toca feina. Demà... Ja està, ho tinc assumit. I tenir feina avui en dia d'una sola. I s'ha acabat. Això mateix. També ho hem de dir. I de mira, te faig aquesta pregunta, Tolo, perquè just ara, precisament, parlarem de la síndrome post-vacacional.